Anant fent el teu moment de xerradeta. Hello! Jo sóc Naina. I jo soc la Neus. I això és el nostre podcast Anam fent! Sí, sí! Hemos som vuelto. Aquí, som aquí, ja hem arribat, ara he perdut el ritme i tenim una cosa que t'haig de saber Go-Kart! Hem tornat, fa 2 setmanes una altra vegada que no som aquí, però venim amb una cosa de tatxar de Sabingo Kart. Sí. I és que aquest de setmana... Bueno, ara ho contarem on ha estat, però hem de tatxar, Neus, si per favor pots anar desfent un adhesiu. un d'aquests. Un adhesiu, un Jo per gomet jo això d'aquests. són gomets. Sí, són Jo gomets. me feia tan feliç quan a l'escola me Tocava posaven un gomet. Jo t'he de dir que el meu quadern tenia més gomets grocs que no verds. Grocs, que vol dir que regular. Hi havia el groc, el vermell i el verd. Jo solia tenir regular perquè xerrava, classe... Eres de que te posaven notes a l'agenda? Sí, tia. De na Neus, avui... Ui, saps una història? Espera, ara te conto això superràpid i ja... Ah, mira, de fet la contaré després, no me'n recordava d'aquest... Ah, perfecte! Bueno, bingo que hem fet és Anar a al una ball de classe bot. de ball de bot. I vos he de dir una Ole. cosa, encara me'n record, l'altre dia, Hombre. a la feina, vaig practicar de ballar una jota, tia, slay, eh? La meva predina, que ha ballat tota la vida, i el meu predí tocava tota la vida un grup de ball de bot i de tot, que estaran sentint això, varen veure els vídeos i varen dir que molt bé. És O sigui que? que, perfecte. Jo trobo que ho varen pillar com a superràpid. En Rebassó, no. En però Rebassó no. Ara ho contarem. En Rebassó Ara- va ser humillant. Ara mos adentrarem. Primer, Pobret. 2 coses abans d'updates que han passat en aquest temps que no hem estat per aquí. Primera cosa, som gafes de Absolutament. DJs, ¿vale? Van tenir un Sí. altre bolo de DJs a la Pobla. Però lamentable. No, totalment lamentable. No perquè nosaltres no sapiguem pinxar, nosaltres estàvem pinxant temazos, Però... però... Vull dir, va, a més, estava anant molt bé. Nosaltres era d'aquests dies que tu dius, estan fent Guai, més les transicions, tal, Mira, varen tenir- guerreres. Van tenir un bolo tan accidentat, Però tant. tan accidentat. Primer, havíem de pinxar a una hora i mos van retrasar perquè era per Pasqua, just abans de Pasqua, començava Pasqua o algo. Era el dia, crec, que se feia la primera missa totxa. Algo que mos van retrasar una hora la pinxada perquè hi havia sigles i davant i no podien començar a pinxar perquè si no sigles i la missa tot s'ajuntava i no era plan. No era plan. I van dir, vale, Però nosaltres mos van vàrem retrasar. agafar uns pelotazos. Clar, no, això no passava res. I felices. Mos era igual, era pinxar a les 8 o pinxar a les 9, mos era igual. Sí. Total, començàvem a pinxar fluixet perquè la missa no havia acabat encara, vale? Acaba la missa i procedim ja a pujar el volum i deim, vale, ara és el moment de posar els nostres màxim temazos, vale? I potser duem pinxant 20 minuts, 25 minuts, o sea, no... No arribava a la mitja hora, No arribava a la mitja ja hora. vàrem pujar el volumen, Sí. mos va donar temps a posar Una Olivia. cançó, una. Olivia. Bona. Una. Tallets. Sí. Olivia, de més, no decepciona, a nosaltres mos encanta. I de No sobte... no va ni acabar no, Olivia. no va acabar Olivia. I... Ja nosaltres estàvem preparant i vinga, va, la següent cançó, tal no sé què, i de sobte veiem uns peus en terra, estirats, un al·lot. Una persona ja com a mirant en terra i tal, i jo vaig dir, però que mos tapava com l'escenari i Sí, un i palo un i tal, arbre, no tal. teníem bona visió. No. I jo vaig dir, Neus, és possible que hi hagi qualcú en terra? I ja un al·lot amor va fer una senyal de paren les màquines. Varen baixar la música i un pobre lot estava estès en terra perquè pobre li havia pegat un atac d'epilèpsia. Un atac epilèptic, Clar, xavales. aquell lot, pobre lot, ho devia estar allà passant fatal, nosaltres veient la música a tope, després tot d'una que me'n van donar compte la vàrem aturar i ja se mos va acabar el bolo, Se va acabar el bolo, ja aquí. evidentment, però bueno, la persona està bé i tot Clar, bé. nosaltres reïm d'aquesta situació, després varen riure perquè ja tot d'una, aquesta lot ja mos varen comunicar que això Estava no era bé. la primera vegada que li passava i que estava tot controlat, ja veien guiat la policia en plan, estava tot, Va i estava venir perfectament. l'ambulància i tal, tot Exacte. correcte, vale? Però clar, després... Però nosaltres en plan, No, joder, tia. i mentre tot això passava, va començar a ploure. No, bé, va ser en el moment en què aquesta lot ja pareixia que s'arreglava un poc, nosaltres vam recuperar un poc la taula, dèiem, mamem, si hem de recuperar això, i comencen a caure gotes. I tot, clar, ja, tots en els plan, tècnics tapant tot a lo ràpid, tal, bueno. Shout out als tècnics que ens Molt van bé. donar una Oh. barrita de xocolata, I una beguda begudeta d'una marca que no se pot... No Innombrable. Se pot, innombrable. I, clar, això va ser després més una graciós. beguda de xocolata. Després va ser més graciós això, o més tal, perquè me'n van donar compte que som, o sigui, no volem ara que mos deixeu de contractar com a DJs, però igual som un poc gafes, som un poc DJs gafes. Amigues, vos hem de comentar que l'altra vegada que nosaltres havíem pinxat en aquest nostre gran 2026,
A la lluna Inca. A la lluna Inca, un al·lot també va caure en terra i se va rompre el cap. Se va obrir. Se va fer un xap en el cap. A més, els xaps en el cap són molt escandalosos, Claro. perquè no passa res, però són molt I de sang. ja hi havia bastanta gent, tothom va fer un rolo, tal, en terra, en Xavi, el meu amic, fregant la sang d'en terra. Clar, vàrem haver d'aturar la música. També el lot que també està bé recuperat, Sí, tot correcte, bé. Samu, I el perfecte. DJ oficial d'aquell moment de la lluna, digue'm, va venir i me'l va dir: buah, nines, això no m'havia passat mai, haver de pagar la música perquè hi ha una persona en terra, no sé què. I nosaltres en 2 mesos, 2 vegades seguides. I després t'he de dir que jo faig feina, faig feines de ràdio, hi ha molt de tècnics i un d'aquests tècnics és DJ també. I jo li vaig comentar aquesta situació, li vaig dir, saps que me va passar l'altre dia, tal, un atac epilèptic, no sé què, i ja li vaig contar també la història de l'al·lot d'escap. Aquest al·lot fa 10 anys que pinxa i tampoc li ha passat mai. Claro, i nosaltres 2 vegades seguides. Només va haver d'interrompre un pic, un set, perquè tots se pegaven. Però ja està. Saps? Lo nostre és que és molt heavy. Per favor, si algú no el vol tornar a contractar per demostrar que no som gafes i que no és culpa nostra, estem obertes a I contractacions, si no, que tingueu ben de cert que hi hagi una ambulància a prop. Sí. Per si un cas. Però igualment això s'ha de tenir sempre. Vale, què més coses? Premis. Varen rebre un premi, La setmana xavales. passada varen rebre un premi. Molt guai. De Neus no se va presentar a la recollida No, del premi. tio. S'havia de presentar, però no se va presentar. Vaig haver de pujar jo tota sola a Traición a fer el discurs. I que no ho vares fer bé. Ho vaig brodar. Ho vaig fer brodar. perfecte. Però clar, vaig començar el meu discurs dient: na Neus, no és aquí, no sé on ets, si qualcú sap res d'ella que I m'avisi. la gent se va preocupar. Clar, sí, se va preocupar per tu. Tio, Sí, i si has pogut dir, la meva amiga no ha pogut venir. No, jo vaig dir que estaves desapareguda i que si És qualcú que té sabia un de papo. tu que m'avisàs. Té un pavo. I després van dir: ai, està tot bé, què li ha passat a la teva I després, el dia següent, varen estar amb gent que havia estat aquí i mos varen demanar, Neus, i estaves bé i tal? I jo, sí, simplement no vaig poder arribar. Se va retrasar un poc i, curiosament, no va arribar en els premis, però sí que va Però arribar estiguen- en el sopar de després, curiosament. Va venir directament a sopar. Bueno, Ja els era premis de en sopar. qüestió eren els premis Isabel Coll, que me'ls Sí. van donar com una menció especial. Personatge de trajectòria. Sí. És l'ei. I res, moltes gràcies des d'aquí. Moltíssimes gràcies. I, ja lo darrer I d'update. més coses, que clar, era això que era el dia següent que va estar a Campallengo, és el nostre esdeveniment de l'any, després de la Bueno, el Cais. teu no tant, eh? Bueno, és vera que... Bueno. Vares fer un pot de... M'agrada fer pelles. Na Neus no va En quedar a general. dormir a Campallengo. No. Si heu vist el nostre blog, que espero que sí, que està en el nostre Instagram. @anamfent.podcast. TikTok. @anamfent.podcast. Que poden fer Spotify. A Spotify mos heu de seguir, donar 5 estrelletes, si donar menys no fa falta ni que entreu. Que poden fer YouTube. I a YouTube vos heu de subscriure, donar m'agrada i comentar-nos qualcuna cosa, que ja mos comentareu després, perquè avui hi ha molt a comentar. Sí, no, avui serà un episodi llarg. Sí, serà llarg. Avui va per llarg. I tenim la persona convidada ja impacient. També és vera que no sol... vols ja un estupido velo de Casa No, Campallengo? anem a xerrar de Campallengo, però és que em fa molta gràcia perquè aquesta persona no sap estar asseguda. Està tot estem Sempre movent de darrere està càmera. movent, sí. Sí. Vale. És un cul inquiet. És un cul inquiet, Bueno, la correcte. Campallengo, que va anar molt bé, que superbé, que jogues per la llengua una vegada més, perfecte, tot superben. Superben organitzat, que diumenge va ploure i ho tenien tot previst per fer sí. plan de pluja, tot tapat, el dinar cantaire, que també una altra vegada va Una ser cosa va ser increïble. molt bo, també tapat, Cantant entre cançonetes música, mentre cantant, dinàvem. molt xulo. Va estar molt guai. I res, que I ja els volem un concerts altre també van Campallengo. estar molt bé. Naina, fer cas. Neus, va no hi ha faltar- una persona més fecas que tu en aquesta Campallengo. Sí, és vera, però els concerts jo vaig aguantar ja fins al final. Sí. I en Planet va cantar el nostre temon estimat i va ser un gran moment. Però bueno, una persona que també va participar en aquesta Campallengo, encara més fer cas que jo, Sí, molt breu, no va quedar ni a dinar. no va venir ni a dinar, però és que tampoc va venir el dia anterior. Ell el varen pagar Va per por venir. libre. El varen pagar per venir a fer una horeta, va fer la seva horeta i va partir. No te varen Va pagar. por libre. Gratis. Gratis. A més ho diu com susurrando, perquè... Mos està reclamant que no li varen pagar res, disculpin. Vinga, que entri en plano perquè s'està morint ja el nostre amic i perfecta persona talentosa. Espera! Ha vengut avui a divertir-se anant fent Antonio Rac! Hola, com estàs? Encantat de seguir una altra vegada i res, molt content de seguir i bé, vull recordar que jo no vaig comprar res. Vale, disculpa. Vaig anar ja a fer escó
Molt i bé. ensenyar a jugar a truc, i som morts de fam, que anar a comprar ja. Anava amb una gorra Jo ho faig absolutament per perfecta. estima, jo per la llengua que fan molt bona feina. Ah, que sí. no? Tot Això el que no era. organitzen, no tots Ho som fan allà. molt bé, i moltes ganes. Joves i- de Mallorca per la llengua són les persones que més feina fan probablement Per la llengua. per la llengua en el I planeta. per joves. I per joves, però són els que perfectes. El nom molt ben elegit. Sí, al sí, lot. sí, no, perfecte. Nosaltres, allà on ells organitzin alguna cosa, Talment. mos hi trobareu. És així. Toni, què tal, com estàs? Com se sent de ser la persona que més vegades ha vengut en aquest podcast? És un privilegi, ja en diu 4. Ets la quarta? És la segona vegada que ven tot sol. Sí. I tot sol Mira. havia vengut una vegada. I encantat de ser aquí, perquè clar, jo quan venc amb altres... T'opaquen un poc. Te fas petit. I... No te fas petit dels petits acabs. elles. Vale. Clar. Claro. Apropa't el micro. M'apropa el micro, però jo que abans tenia un problema, que era quan érem petits en micros, me'ls posava molt a prop. Sí. Massa. I aquesta m'ho pot en fora. Està bé, no, sí, està bé, està bé. Aquest no se peta, Està bé. és bona Exacte. qualitat. Aquí Està pots bé. cridar, pots xupar, que aquests van fer una bona inversió i no peten. No. Va, ja així m'agrada. Que a més, en Toni, quan va venir tot sol, va ser el primer convidat fora de na Francina, És vera, la nostra amiga Francina, que era la nostra... Desconegut, que diguéssim. Sí, la primera persona que no era d'anar fent, diguem, va ser ell. És vera. Vera. És que ets tan especial. I ja ho vaig conèixer. Sí, És vera. No vos coneixia ja. No sí, vos coneixia. Però bueno, primer ja mos havies enviat àudios per Exacte, la vinc secció. xerrar qualque vegada i tal, però no, en persona no vos coneixia. Sí, totalment. Molt I d'aquí content, és la ja. quarta vegada. D'aquí la quarta vegada. És realment la persona més important per aquest podcast. Sí. No, i res. també per les Li vides... Que per cert, li vaig dir a la meva predina, que ja des del primer dia que vareu venir jo ja he manifestat que la meva predina és una gran fan del teu contingut, de tot tres en general, d'en Rabassó i n'Andreu també i tal, li vaig dir, bé Antoni, perquè la meva predina, tot el que tingui a veure amb Antoni, a ella li fa molta gràcia i li fa molta il·lusió. I li vaig tornar a repetir que venia Antoni i m'ha tornat a dir que no diguessis cap desbarat, que no diguessis res de morts ni res raro. Bueno, me'n vaig ja. No em porta a dir res, No veig gràcia, no diria res de morts, com si aquí fos criminal. però que ha dit de morts? Clar, perquè Antoni va penjar un vídeo d'una sàtira sí. que hi havia tres morts. Com era el vídeo? No, el vídeo era la diferència en el que diuen els veïnats quan ha hagut un crim, sempre Sí. surten els veïnats i el típic de no l'esperàvem, Sempre saludava. no sé què tal. I vaig fer la paròdia de el que diuen i el que realment pensen, perquè això no m'ho crec. Vale. Sempre diguin, no, és que no m'ho esperàvem, i això perquè tenen mal de consciència, perquè s'ho esperaven 100%. Anem a veure, qualque sorpresa en aquest món. Però la majoria de casos se veu venir. És que Tu ja dius, jo aquesta sempre diuen, persona- Toni, hi ha hagut un mort de campanar, ja t'he dit 3 noms ja. Aquest. No pot ser altre, saps? És a dir, això va així. Bueno, pues va I- fer aquest vídeo i la meva predina... No li va agradar. O sigui, jo no recordava aquest vídeo, ¿vale? Jo no recordava aquest vídeo, no tal, i un dia ve la meva predina, tu imagina que no saps res d'això, ¿vale? Clar. Ve la meva predina i me diu ai, nen, que tu deus saber que són els teus amics, no sé què, i jo, què passa? I me diu, que han trobat 3 morts a Campanet. Ai! I jo, com que han trobat 3 morts a Campanet? I ma mare li deia, no, perquè justament aquell dia n'havien trobat una selva o alguna així, i ma mare li va dir, no, això era selva, que havien trobat un niu. No, a Campanet, perquè clar, el meu predins viu a un camp molt a prop de Campanet. I ja va dir, preocupats. No, a Campanet 3 morts, i jo. I jo, pues no sé de què m'està xerrant, i me diu que sí, que van entrevistar en Antoni perquè era veïnat dels morts i el van entrevistar com a testigo. I jo, aquí ja vaig començar a dir, no me quadra, però tot pot ser, no? I diu, Que t'hagin sí, agafat per IB3. exacte, no me quadrava, però jo què sé. I diu, sí, que també hi havia el seu amic l'altre, n'Andreu. I jo, Ja està. aquí això no pot ser mai. Vaig obrir l'Instagram i efectivament era aquest vídeo d'ells dos fent això, recreant això. I jo, ma mare i jo riguent, ja, i jo, predina que no, que això és un vídeo, no sé què, i la meva predina. I això per què? I no han de fer aquestes coses, i això està malament. I jo anava a cridar a una Paquita Pua, no sé què, la veïnada, per veure què havia passat, i no sé què. I en el vídeo deien algo de s'han trobat 3 morts a una cotxeria i que potser n'hi ha més o alguna així. I la meva predina està tot assustada, si encara hi havia més morts a Campanet. Però saps què vol dir això? Que és realista el vídeo. Sí, Claro. Ja ets l'he vist. molt bon actor. Claro. I jo el primer estava totalment desconcertada i després, quan vam veure el que era, i clar, la meva predina em va dir que li volia enviar un àudio de queixa en el RAC i li vàrem enviar... Jo tot això no t'ho vaig contar, No. Neus. Bueno, pues li vàrem enviar un àudio a l'Antoni i la meva predina dient-li... Que estava preocupada. El puc posar, Posa. l'àudio. El puc Posa. posar perquè era bo. I Antoni pues, va riure molt d'aquesta anècdota perquè, claro...
És boníssim. Tremendo. Vam unir aquest àudio. Toni, això no ho tornis a fer, perquè és un desesperat, el que fas. Putades fas. Jo estava preocupada i volia telefonar una vinada. I Naina em diu, són desesperats que fan. Vinga, Toni, amb un beso. És el millor. Grande, Un beso, Maria, des d'aquí. Sí. Grande, grande. I quan Maria. li vaig dir que venia, m'ha dit, has de dir això, no sé, que no ho digui cap desbarat. O sigui, dic que estàs examinat ara mateix de lo que diguis. Bueno, vinga, de moment no he matat 3 persones. De moment. De moment. Però sempre saludava. Si saludes, No mos esperàvem. si saludes, jo arribo a la conclusió que si saludes és més sospitós. Ah! Perquè sempre saluden, els que maten, clar. Clar. Els que no saluden, els que van així, no sé què fas que res, Aquests no són aquests no sospitosos. tenen ningú mort. Claro, perquè no saluden. Clar. Claro, Va, claro. va, S'ha de reflexió. sospitar de la gent que S'ha de sospitar saluda. de gent que sempre saluda. Alerta. Bueno. Bé, al principi d'aquest podcast, com tu ja sabràs, perquè ets la persona més longeva, sabràs que te feim una pregunta inicial que t'ha deixat l'anterior convidat, en aquest cas va ser Nines Mateu, Quina Mateu. reina del xiu-xiu, Sí, sí, sí. i en el seu cas t'ha volgut deixar una pregunta molt sucosa, Relacionada amb els xiu-xius. exacte, que és... Quina persona t'ha decebut més quan l'has coneguda en persona? Qualcú així... un poc famoseta. Una persona Una famoseta. persona famosa que m'ha decepcionat. quan l'he Pot dir conegut en inicial si no te vol banyar. persona. Ostres, és que no, tampoc no he conegut molta gent famosa. Són sincer, perquè jo som el típic de que si va per qualcú... Clar, jo, famós... O bé, Bueno, famós. Estem xerrant de Sí. que sigui una persona conocidilla. Un poquet... Un famosillo. És que és veritat que si gent coneguda que he topat i tal, ningú m'ha... Ho dic ben en sèrio, no... Ningú ha passat que diguis m'ha caigut malament. Jo tenc una persona En al sèrio, cap que pot ser si t'ha passat. Una persona així, un poc conegudeta, Balears, que t'ho pots esperar, que no te caurà bé, però t'ho trobes i encertes en que estic que t'ha caigut malament. Qui? Em digueu, Neus, ara has estat tu, la que ha entrat en aquest. Del món digital. Clar, del món digital me diràs que no hi ha cap persona Però coneguda, conegudeta. que no el coneixen escolta-me, si no el coneixen ni que seva, no compten. Saps què te dic? Mem, Sí, a que sí, seva, just claro, sí que els coneixen. Coneixen 4 apagats, sí, saps? Hi ha gent que va caigut pitjor. No, I no hi ha cap a bé? persona cap malament cap a Antonio Raca, és M'ha fantàstic. sorprès que digui que és de bona gent. No Cap sé a bé, què. sí. Una persona que és molt simpàtica, per quan la coneixes en persona, és en David Ordines. Claro, Se sí. té de ves i és molt simpàtic. Sí. M'ha arribat d'altres presentadors de televisió nacional, això, de gent que ha anat als concursos. Per exemple, a mi m'ha arribat que és de Narturo Valls, d'Aura Caigo. Sí? M'ha arribat que aquest és superborda. Sí? Que quan va concursar allà, d'això la gent que ha anat, que riu a tope, què tal, no sé, que super simpàtic a càmeres, s'atura de gravar, la càmera i diu, venga, rapidito, que tengo que ir a terminar rápido, no sé què. Què dius? Això pinta que Sí, és com sí, que sí. ha de tractar com en tanta gent que ja és com que se la pela i ja no deu veure persones, deu veure Exacte, com a de- gent que li estorba i punt. I va com a de guai. Sé que també és I- molt maja davant i darrere, que jo sí que vaig topar amb ella, na llum barrera. Anna Llum. Sí, na llum, Bueno, sí. Llum, per exemple, no el conec ni un gaire. Bé, un piu de topar qualque pit de saludar, però no he xerrat amb ell i tot. Per tant, tampoc. Ara que just has mencionat en David Ordines, crec que és un bon moment per obrir el meló de la setmana, sí. perquè està sent bastant notícia el facto que jo en sé més que tu, Xapa desapareix from IB3. No sé quina opinió tens al respecte. No opinió, però com te sents tu davant aquesta notícia. Clar, com a persona concursant Clar. i treballador. Home, sí, clar, jo també bé, som autònom, som un tiburón de Emprendedor. Entrepreneur, tengo una cotxeria, Uau! i monté un imperi, sí. però hem que dir. I fa unes feines que faig era fer guions, per exemple, sabes que tu? No en faré. Per tant, fiat, mala sort i Com també s'ha rebut aquesta notícia internament? com a concursant també me sap greu i la gent s'equipa això se sap greu perquè un programa que durà molt d'anys però bé, al final tot s'acaba i res, ja sortiran altres coses i mos queda record de nosaltres, per exemple, tant de la persona Déu com jo, aquells 11 mesos que vam passar allà que m'ho vam passar molt bé, perquè al final era com una feina que era per nosaltres. Anàvem allà cada setmana,
moltes hores per allà, i espera com és el micro. I se també més que ho deixat. Hem deixat Està molt pastillat serà memes. per sempre. I jo crec que també molta gent me'l va conèixer per allà. Hem que dir, perquè abans sí que a xarxes, per exemple, n'Andreu no... Està bé el micro. No, sí, està està bé, bé. està bé. Per exemple, n'Andreu en aquell moment no tenia xarxes, en Robassó ja tenien xarxes, però no eren tan actius com ara. De fet, jo vaig estar mesos fora de penjar res, a banda jo no sé més que tu. I després me'l van reactivar i molta gent me'l va conèixer per aquí i també me'l va donar aquesta oportunitat de cara que sí, mos coneguem més. Per tant, moltes gràcies al concurs i això Això coses pareix que declaració passen. de futbolista que se'n va d'un equip, en plan, ojalà. molt Ha agraït sido un de tot el partido que m'ha... muy duro. Exacte, exacte. Cuando va de un equipo, ha sido un partido muy duro, Tal no sé qué. Siempre agradecido por Siempre los buenos agradecido, momentos. ya sabes que tú. Jolín, és que en el final, després de 7 anys, que a més és un programa que unia totes les famílies, allà a l'hora de sopar, que està guai. No, jo ara me preocupa un poc, que posaran. Què posaran? Jo m'han arribat... Especulacions. Especulacions, sí, però ara no vos ho puc dir. No, ja, però me refereix... Era com un format en plan que està molt bé un concurs com a de vés, però és com que res quadra ara com tan bé com el que hi havia allà, saps? No, algo que mos han de presentar. Ja, no, 100% algo faran, però... Després te diré què és el que jo he sentit. Molt bé. Pot ser divertit. És com que era guai per això, jo no sé més que tu, perquè també juntava com a gent, de sobte tu hi podies anar a participar, era com a la forma de que la gent també formés part i vetres més guai. Que te senties més part perquè molta gent ha anat a jo no sé més que tu, i al final t'agrada veure-ho, però no sé, t'agrada poder anar i està guai, bueno. Sí, bueno, no Rip, passa res, descansi en pau. les coses acaben com tu bé has dit, i ja està, podem anar ja a lo millor en el tema que volíem dur avui. Bueno, no, encara mos falta una cosa. Tenim una altra cosa És que, a comentar. Toni, tenim tantes coses a xerrar. Primer, a part, ara s'acaba aquest projecte, no sé si tens qualque altre projecte per fer hype, o no se pot dir res de coses que venguin ara. ara. Projectes ja se sabrà. M'ho de seguir xarxes, cas.orà, que... Mira com molt bé, va aprenent una Pot mica. ser una cosa, també Sarraquia Produccions, que fa estona que no penja res, perquè està mort aquest Instagram, però no. Ja ho veureu. reviurà. Xe! Vale, Ja ho i una altra cosa que te volien demanar, dues coses més abans del I tema. ja. No, és que Clar, encara... és que Hem dit, temes que s'han de comentar amb Antoni. Un altre tema és, aquest cap de setmana jo vaig voltar un poc per Silla, per Nord, tal, i ho van passar un poc malament, i he dit, és un tema d'estricta actualitat que s'ha de comentar amb Antoni, com ho està vivint, i és que ja, primavera, bon temps, tal, està ple de guiris. Com ho estàs duent ja? Que recordem, estem principi de maig, quasi, ja, no? 22 d'abril. De moment la policia encara no m'ha dit res, per tant... No, de moment, pues, amb control i paciència i... Hi ha molts per campanar. Faig mindfulness de matins. Fas mindfulness. Sí, per estar més tranquil, medit i faig coses d'aquestes per clar. Tu estàs fent és noves agobiant. activitats, eh? Sí, És agobiant ja, és un moment de sang que he de tenir molta paciència. És un moment de sang per anar tranquil, tira. però no has exercit violència, de moment. Per fer així... Has d'anar alerta tu. Perquè clar, tu diràs, quan un ciclista millor, al final, és molt vulnerable un ciclista i apostes que res més un accident, justament. Però, curiosament, els guiris ciclistes són molt kamikazes, és a dir, no tenen sentit de supervivència. No. I és normal, perquè aquí no tenen sentit de supervivència. És a dir, En general... En el moment és que se tiren d'un balcó com a activitat. en el moment que tu agafes i dius, estic un 11 pis, vaig a tirar-me a la piscina, saps que pot sortir malament. Jo crec que hi cauré ben enmig. Ells tenen aquesta mentalitat, i també gent que potser és de Bèlgica, que hi ha la muntanya més alta, potser fa 200 metres, i agafen i diuen, pues me'n vaig a pujar a Lluc i tenc 74 anys, i no han pujat mai una muntanya amb una bicicleta. I tenen 80 anys i diuen, bé, vaig a la calabra, saps, que pot sortir malament. I ben per mig, i si Ja. som un grupet... Tot Sí, ja vendràs a dir còctels. Que de fet vares fer un vídeo sobre com ser un bon ciclista guiri malament i des d'aquestes Exacte. coses, no? Exacte, el que fan és això, van que dir, kamikaze, són molt optimistes, això sí que ho tenen. I no sap que greu fer. Està molt bé ser optimista, I també. se pensen que Mallorca també és seu, no? És un Claro. carril bici fet per ells i se poden aturar qualsevol intersecció. S'aturen, te miren el mapa, no sé què, miren un poc, xerren un poc, vinga, a riure, tant mateix. Aquí no tots som els indígenes, vam que dir, m'ho donen 4 cacabets i... Com a ser monès en això. I acabarem contents, que ja està.
Jo l'altre dia me'n vaig trobar ja el primer grupo que va fent com a estes, tipus que s'emocionen i ja van com a invadint també el carril contrari i fan... És diversió absoluta, és PortAventura, això. Aquí tu pots veure qualsevol cosa, jo cada any me sorprèn més. També té una certa màgia, això, també. Sí, és màgic, a menys que És passarà com, enguany. A menys que aquí no me la faran enguany, saps? Com a menys que veuré enguany, també. També a vegades jo cert de vehicle, que aquells que esquien i això, i sempre dic, qualque any en veuré un de més grotesc. I sempre coses noves, saps? Sí. Ara avui a Campanet pujàvem dos que anàvem en un tàndem, bicicleta dos. Ah, jo també n'he vist. Sí, exacte. També n'he vist enguany. Jo el mateix. No. Això sí, és sí. molt difícil, eh? Sí. És molt difícil, No sé si ho heu provat mai. Però hi venen a provar aquí. Ja el El tema. provaró no són experts. Ells no han pujat mai, i venen a provar aquí Mira. i amunt van a costes feixugues i era un així de mitjana edat i un home Claro. que tenia una certa edat ja. I pujaven a la costa Campanet, que era una Claro, bona podríem cosa. provar com a Agafen activitat. el teu vídeo de top 5 costes empinades i van a allà, totes, les claro, proven claro, totes. van allà, sí. Claro. I si poden tirar a tope també se tiren i se salten el stop. No vos fa un pot de gana, no ho faríeu un poc No. com a plan, anem a provar en tàndem. No, No, perquè cauria, 100%. Hombre, tu ara estàs provant moltes activitats Claro, físiques. mos ha arribat, És que mos ha que- arribat molta cosa. has començat a fer crossfit. Per començar a fer crossfit. Com és bé, això? És molt però clar, fort. jo soc una persona que té molt poca psicomotricitat. És a dir, jo, perquè ho entengueu, això era que ho vaig explicar en podcast. Lo de la cucabela, La cucabela, que jo vaig crec que agafar- és la cosa més graciosa que he sentit en aquest Vaig haver de podcast. pagar un matalàs a casa meva per aprendre a fer la cucabela. Això ho vam fer 5 a primària, no era tan petit. Ja l'hauria de sempre fer. I vaig aprendre 5 a primària, no? Lateral no l'he après mai. I ara amb 26 anys has decidit? Com el meu objectiu vital és a gent que jo que sé, que ja s'independitza i tal, jo vull aprendre a fer espino. Ah, És com el teu Uau. màxim objectiu en aquest... El pino? Clar, espino, una És paret. molt Però jo no difícil. sé fer Ara ni la una paret. paret. Jo no en sé tampoc, eh? Jo no sé fer ni una paret. No, jo és tampoc, com no. un assumpte. Jo tampoc. Perquè tu penses que és tan normal saber fer espino? Bueno, però jo un record, a l'altre no, però un record tots de la meva classe s'havien fet la lateral. Jo no sabia Bueno, fer la lateral sí. La lateral jo la Doncs també. la lateral, Però complicadíssim. perquè fèiem gimnàstic Jo o no balls o feia coses... gimnàstic. Però però- complicadíssima la lateral. I res, ja vaig a CrossFit i... I fas espino. Així millor no em pots psicomotricitat. I ja està, i faig, va anar a ginària, faig CrossFit i així qualcun pot també, ja està. I què tal la teva experiència amb el crossfit? Vaig en paguer, però per l'altre bé, ben que dir, m'agrada. Quin és el teu exercici preferit del crossfit? Cosa que sàpiga fer. És que jo no sé, jo quan més, jo arribo allà i me posen nom de mingle, no sé què és. Clar. Jo a mi el que fan els altres i fer el mateix. És que és això. Avui farem un no sé què, no, jo sé ni què és. No sé què és, cap Ni me l'exercici terminologia. preferit, jo què sé, diré de... Aquest, de la barra, jo no sé com se diu. Has de pujar la barra Que així la de zona. puja i després l'aixeques. Molt bé. És Aquest com és el teu moviment preferit. complet, el moviment complet, diguem. I un No sé codis. fer. Eh? I un codis. És que n'hi ha que no sé fer directament. Aquest de la barra, que van amb el peu cap avant i el peu cap enrere. És que Sí. això per ell fàcil, però no és No és fàcil. fàcil. I jo me balancé raro. I penso normal, aquest no. Keeping. Aquest no sé què se diu, però faig un paguer. Aquest és que se me dona més especialment malament, perquè després n'hi ha, per exemple, som hi ha que així que puges, és complicat, això Sí. no ho sé fer. Per tant, no ho sé fer. Dominades en sap fer. És normal, dominades en sé fer, però això d'aquest que fan, que s'aixequen. Sí, això no ho massa sé fer. lap. Massa lap. Això no ho sé fer, però això és complicat, diu, mira, saps? Però clar, espera, això va, que tothom ho sap fer, jo per és normal. I hi vas tot sol Poc a ja o hi vas sempre acompanyat de... No, que al fi fan classes, molta gent sempre. No, sí, ja, però me refereix que en vas amb amics o vas tu... Avui anem a tapar amb Aparicio, Sí? Aparicio, fa estona que no compré, jo, que escolta. Ha desaparegut ell. No, hi va normalment. Ah, Però vale. fa No temps coincidiu. No coincidim o és que jo. Ah! No sé, ho deixo aquí, amollat, i ja ho pescarà. Però Muy sí, bien. no ho puc queixar. I és moment ja d'anar amb el tema que te volíem proposar avui. Nosaltres saps que mos agrada donar-li voltes a les coses i ara està molt de moda un trend que... Tu, què tal? Tens la teva relació amb TikTok? Estàs molt dins de TikTok, o no? No tant a TikTok, ben que dir, perquè al final és que te posa ja enverdit i estàs ja enverdit, que és raro. Escroleant. Escolant, i pesa molt de temps. O sigui, tenia molt poc. Tu les tendències, out. No, bueno, a vegades ho miro, però són que no m'arriba, saps? Perquè ja no me surten coses de futbol i coses així. Són molt de tiro bàsico, jo, saps? Me surten... No tens esperat i entrenat, que diguéssim. No me surt molt de... A vegades sí, me surt una que sona la cançó La Quinta Estación, Ahà. me surt aquest tren Què? també. Quin? No ho vist aquest? Que són fotos i te diu
tenía miedo a hablarte porque me parecía el borde, y surt una tia, o que penja 25 fotos, mentre sonen una cançó de... Això no m'ha sortit la a mi. cançó que hi ha a la quinta I estat, que ets super com a divertida. Exacte. I se mostra ella mateixa Exacte. superdivertida, que divertida, sí. I per una caetana odiosa. Sí, total. Però en això, de superar, que degut aquesta nina. Hi ha una gran voluntat per TikTok de totes les lotes com a demostrar-se com a la mejor amiga de les girls. Exacte. Que són com a de- superdivertides i Exacte. superproperes i Tothom superguais. és bona gent. Sí, tothom és Això supermaja. quan hi havia el trend aquell del tema del bullying, que és com una espècie de Me Too, però del bullying. Que Jo què és? I tothom havia patit bullying. Tothom havia patit bullying, però ningú havia fet. Ai! Saps? No hi havia ningú que digués, per exemple, jo dic, jo me n'han fet, jo n'he fet, saps? Són realistes, ben que dir. Però la gent sempre tothom és super bona persona i ells n'hi han fet, i ell mai ha dit res, no me toqui el joc, que se sap que n'ha fet també, saps? Aquí, estadísticament no pot ser, que algú n'ha de fer. Per estadística. Claro. És bueno. Okay. Sí, els trens són perillosos per això, perquè evidentment tu postres el que te dona la gana. Ara, el tren que està més en el meu parat i en concret, no sé el vostre, és de que la gent diu, no sé exactament com és la frase, però algo de... Sí. Seria una pena que me borrassin la ment Sa o la memòria. memòria, però estaria contenta perquè podria veure aquest vídeo o podria viure aquesta situació per primera vegada. Exacte. I la gent com que posa vídeos pues de sèries o de moments televisius bastant icònics. Jo, el darrer que vaig veure i que vaig riure en veu alta va ser un de Montoya a la Isla de las Tentaciones. Jo no recordava que aquesta persona hagués estat tan icònica. No, Estefanía. No, Montoya. Es de abre una piernita y la otra peinita ¿qué, y como introduce la gambita y luego no vale llorar. Que com andalús, que com Sí, arròs. correcte. Va, sí, un personatge. Que era Que un s'ha molt fet molt personatge. viral. Sí, un personatge aquest. I que, que després li deia el papà frita... Bueno, té com a frases icòniques que jo no els recordava com a tan heavy i el vídeo és boníssim. I de nosaltres hem vengut a dur aquest tren. Jo no he acabat A la d'entendre... nostra manera. Claro, hem fet una reinterpretació. Jo no he Clar. acabat d'entendre molt de què venim a xerrar, però algo relacionat amb que mos borrin la memòria i què passaria, no? O perquè No, que nosaltres podem elegir quin moment de la nostra vida borram de la nostra memòria. I podem elegir o viure-ho d'una altra forma o simplement borrar-ho de la memòria totalment i ja oblidar-nos d'aquell moment. Moments que vulguem borrar. O coses Correcte. de borrar. Vale. Si poguéssim fer una... Què se diu això? Una lobotomia? Una lobotomia selecta. Quines coses eliminaríem? Per exemple, Neus? Voleu que comenci jo? Comences tu, Neus? La meva lobotomia selecta començaria, per principi, anem a una ocasió de quan era molt petita, aquesta li he fet un petit spoiler abans de l'Aina, que és que jo de petita, jo he de dir que les meves coses són, en plan, fan vergonya, ¿vale? Però bueno, ja està, jo ja aquí ja no tinc res a perdre. Me vaig presentar a una comunió fora Bragues. Jo anava amb vestit, Quant any tenies? molt, era Home, edat de edat comunió, de no? comunió. Sí, va, està bé, va. Edat de comunió. No, jo ho vaig passar molt malament, va ser un moment supercrític. Clar, perquè i per anàvem tant, vestit. Anàvem amb un vestit curt. Ah. I si recordeu les comunions de la nostra època, duraven tot el dia. Clar, I era típica de era l'església. Però per anar a fer pixo fem el Castillo dia. hinchable i tot això. Té tot per anar a fer avantatges. pixo. Per anar a fer pixo fem el dia. Ara me n'he donat compte d'una cosa que és que he dit, i va ser l'església, de més, clar, com si una comunió no fos a l'església. Clar. Però que és dir que jo tota la cerimònia, a més, me'n recordo donant-me'n compte com quan estava asseguda que vaig pensar, crec Passa molt d'oratge aquí, que eh? no... crec que no duc bragues. I efectivament no duia bragues, ma mare li vaig comunicar i va flipar. I va dir, tu ets tonta. I res, vaig estar tot el dia fora bragues, però bueno. Però I no era lo típic que tinc hi molt havia- mal record, en plan, molta vergonya de passar-ho malament, en plan, jo tot el temps així com super cohibida, tal, i ho voldria eliminar del meu cervell. Però només vas a la iglesia o després dinar, activitats i tal, també? O No, dinar i activitats i tot també, tot. Va, I no tot hi el havia dia fora rotllo bragues. Castillo hinchable o No me'n activitats record. dinàmiques o alguna així? Jo crec que no, no? No ho sé, no me'n record ja. El meu cervell ho ha eliminat. Igualment, per això ja m'ha quedat com molt dins el cap de que sempre m'he de posar bragues. Tipo, Hagas a lo més, que hagas. ponte bragues. Clar. Sempre, a més, ho tinc com molt ja dins el meu cap. Estic traumatitzada, Clar, podríem clar. dir. Jo, ja vàrem fer un Sí. principi d'episodi de coses un poc vergonyoses, històries així i tal, i ja m'ha costat que no trobava res, i avui, pues, segueix sense haver trobat res,
la Neus m'ha dit... Naina ve d'oyente. Claro, jo vendo oyente, jo avui no... És que jo crec que les coses vergonyoses que jo hagi pogut fer o algo, el meu cap ja les ha eliminat, saps? Està molt Segur bé. que n'hi ha, però jo no me'n record ara com per comptar-les, el meu cap ja les ha eliminat, la Neus tampoc no se'n recorda de cap, la Neus l'únic que Jo m'ha me n'he dit... recordat d'una. Clar, la Neus l'únic que m'ha dit és que va fer vergonya quan jo vaig venir aquí amb la gorra posada perquè m'havia pseudo-tenyit d'un altre color Sí. i ja està. Sí. I a més, ara ja és com a tema tabú. No, fins i tot. m'ha dit, quan te vas tenyir de gris, que tampoc no Sí, tenia res a veure. Ja, en el clip surts dient i aquí gris. també. No me'n recordo això. Pues és un moment que jo diria. El meu cap ja ho ha eliminat. Però ser. també és vera que jo sóc una persona amb un nivell d'això, de sentit de ridícul i tal, no m'agrada passar, no m'agrada sentir que faig el ridícul, no m'agrada passar vergonya. Però tal. tu Ja no ho ho pots evites. controlar, això. No, però jo Ja sóc una alerta. persona un poc previsora, vaig un poc alerta, ja certes situacions, ja preveo coses, saps? I... Jo, totes les meves són fruit de despistes. Claro, pues igual... Bueno, totes Era tampoc. un Bueno, punt més Toni, de- en el de teu tensió. cas... Men, jo saps què passa? Que jo, al contrari de Naina, jo, quan faig el ridícul, me recreguin el ridícul que he fet. T'agrada fer Sí. ridícul. A part de que ho faig perquè m'ho surt naturalment, també jo m'agrada autohumillar-me, saps? És a dir, m'agrada fer recrear-me. I si m'ha passat alguna cosa d'això, jo som el típic que si cau, flageles. jo me faig un repòs, saps què t'he dit? Sí. I ho torno a dir, vaig caure... És a dir, tu no ho ocultes, tu li No, dones jo bombó. em fa gràcia. És a dir, Clar, hi ha gent que a vegades me diu, i és vera, me diu, Toni, tu vas te'n riu tothom, hi ha coses que no t'han de riure, perquè jo entenc per tothom, vale? I és com de la meva prima al cel sí, me diu, te'n riuries del propi interro, i és vera. Perquè jo, és vera que me'n riu tothom, però també me'n riu molt de jo. Saps? Això està molt bé i és molt sa. Sí, està Això molt és bé. que et sa. I jo, quan faig el ridícul, me recrei, saps? Ja, per exemple, jo que sé, per exemple, tinc un vídeo del canal d'estiu de Jo Rohan, vestit de fada. Que no sé, Vestit de fada? Sí, vestit de fada, així, amb unes ales. I hi ha vídeo d'aquest moment. Com això, que s'acaba, molt democradíssim, més pintats, amb els morros pintats. Flow que han de mòmia. rojar. I jo, això és un gif que pan molt. Clar. És com un gif que té molt. No mos ha arribat, i No, dona. No, sí, no sí, m'ha sí. arribat. Crec que mos ho podries També compartir. els stickers d'això, sí, ben que dic jo, me recrei. Però sí que és vera que hi ha coses que dic, he fet vergonya aliena, que ho record, però ho puc contar aquí, saps? I no le voldria borrar sèment, perquè dic, bueno, van riure, però vaig fer vergonya aliena. Bueno, però aquest tren va de borrar de cement. Així ara volia dues situacions que són vergonya aliena, que dius, és que clar, vas quedar malament en aquell moment, no? Una senzilla és, érem a l'escola, ja havia fet segon d'ESO, i per borraria vaig voler sortir per la finestra. Però jo Sortir per la finestra? Sí, perquè no sé com ho van dir, no sortireu fins que no sé què, i jo vaig voler sortir, vaig dir, perquè ja sonat el timbre. I jo sempre vaig fer ràbia una cosa, dels professors, que és el típic de, com que un l'ha fet malament, ara no ningú sortirà. Això m'ho ja, pareix tio. ridícul. És a dir, jo he estudiat màster de professorat i això, i mai faré això, és una parida això. De fet, això el que fan, a vegades, a presó d'això, perquè tu Li fas agafes bullying que gràcia, s'altre. saps? Però tu fas bullying que s'altre, Sí, sí, és sí. una tècnica absurda, i un poc malèvola. I jo vaig dir, pues jo me'n vaig, jo no he fet res, jo me'n vull anar a sota el pati. I vaig anar per la finestra. Què passa? Però que dua, no sé què dua dins la maleta, dos bes o berenar o algo, o devia dur algo. I vaig sortir amb la motxilla, no la vaig deixar en la classe. I de fet m'ho van dir que sortíssim amb la motxilla, aquell temps una cosa perquè havien robat qualque dia i tal, i van dir, bé, sortiu amb la motxilla del pati. I vaig sortir per la finestra, amb la mala sort de que la motxilla era grossa i vaig quedar enconcat. Va ser pena això. I clar, la cosa va dir, Toni! No. Jo ja que no podia anar ni en van ni enrere. Enrere sí, en van ni costat. I m'han Però dit la finestra estava a peu, m'han veure, sí. estava La professora en de castellà. terra, no? No, clar, això era una planta baixa, una planta baixa. Vale. Havia sortit per la finestra, que han concat, vale? Això No. és una, que és ridícul perquè quedes com un puto trebat, vale? Sí. Però bueno, riurem i ja està, tampoc hem de fer. I després n'hi ha una que és tremenda també, que això sí no ho creu, però que jo vaig anar a estudiar a Barcelona. Vale? I vaig anar a Barcelona i el segon dia de classe, una cosa així, jo havia duit moltes camisetes cutres de propaganda de campanet. Clar, jo vaig agafar les camisetes i ni vaig mirar que duen ni res. Vaig agafar d'aquestes que eren transpirables i vaig ficar en la bossa. Però jo som una persona cutre. Però que m'heu vist a la universitat qualque vegada, jo vaig sempre Però és en que xandall. m'ho vull per la universitat. Vaig sempre en xandall. Jo a la universitat anava sempre en xandall i vaig estudiar a Barcelona i vaig dir bé. I un dia de matí em vaig despertar, això, ets l'hostre de dia, em vaig despertar que era, però jo era molt pres, perquè començava la classe a les 9,
i m'he despertat, bé, que havia dormit poc, i bé, m'he despertat jo, m'espertava ni berenava, saps? M'espertava, me feia neta, roba i partia. Vaig vestir, que jo no em vaig donar compte, però quan he a la universitat me'n vaig donar compte, perquè si hi res, no sé què, caminava jo per allà, si hi res, i un tio m'ha dit, menudo crack, no sé què. Ai, I em vaig girar i dic, què passa? Este tío era un cachondo, no sé què. Que gonde. I després vaig arribar i vaig caure, que claro, heu d'entendre un poc el context. El meu germà un any van fer un equip aquest de futbito, per un torneo aquest d'esport, que és torneo de futbito a Moscari, que se llama de cachondeo, ¿vale? I ells van fer una camiseta que és de los pistoleros de l'Eclipse i duen aquí un escut, com si fos de futbol, que dues pistoles, de los pistoleros de l'Eclipse, i després de patrocinador fals, com si diguéssim un patrocinador, van fer la típica d'hetero bàsico de posar una pàgina web porno. En aquest cas, vull dir la pàgina web. Sí. Una de Brazers, ¿vale? I jo vaig anar a la universitat, fora jo bevit la camiseta, jo és que me vaig posar i ni vaig veure que posava, en sèrio, i posava Brazers. però és una web molt coneguda, que la gent pot saber... I jo vaig anar a una classe d'un catedràtic, jo així sèrio, parlant d'història d'anar a nivell i coses així, jo super sèrio, i jo estic sèrio, jo no res, jo estic ben sèrio. I no sé què, i jo a la classe i tal, jo amb una camiseta, amb una pàgina web porno, però jo no ho sabia. Jo, és que per mi que no ho sabia. Imagina't. I després quan vaig arribar a la residència m'han dit... Gent, clar, vaya crack. Toni, has ido a clase con esto. Y claro, me conocían de fa poc, y este tío es un crack, este tío es un personaje. Que no lo sabia, jo que no lo sabia. I m'han dit que la meva novetada seria anar una altra dia a classe amb aquesta camiseta. Ja he dit, bueno, ja he dit un dia... Ja l'has fet? Ja no puedo és ir difícil dos, per saps? I ja està, saps? I ja està. I Barcelona té moltes anècdotes. I quan te'n vas donar compte? No sé, hores. Ja fa hores que estic ja com vaig donar compte. Te vas avergonyir o no? Bueno, vaig dir... Ja està. No, jo vaig pensar una cosa que per molts és la ciutat, no me coneixen. Ja. Jo una cosa molt que fa a Barcelona, com que jo de vegades tenia por que me robassin, jo quan anava tot sol, si s'acostava qualcú demanant-me alguna cosa, encara que fos un turista, jo va venir un italià, crec que era un turista que cercava un hotel, va dir, sorry, no sé què, tal, amb el mòbil, jo m'anava corrent sos. Vaig dir, si trau un ganivet i m'atraca. Ja, a València, per exemple, un pico a València, va venir un panyol pel carrer, un panyol. Era el vespre, a les 9 i mitja, vaig anar a córrer, no me coneixen. Però i què creus que volia, si no era un pañuelo? No ho sé, no m'hi molt d'atracar, saps? Mentre tu estaves entretengut cercant un pañuelo... Exacte, claro, trau que Pues saca la cartera també, si pots. Jo per si un cas me'n vaig corrent. No me coneixen. I em vaig dir, tranquil. Jo corrent sols. I m'han passat moltes per Barcelona, ja. Sí. Jo m'han donat moltes vegades el consell de lledrar. De fer com si estàs l'os. Exacte. La gent me demana coses molt estranyes i moltes vegades, quan ja és com a més de vespre, fa un poc més de por. I per tant, he pensat moltes vegades en lledrar. El que passa és que me passa una cosa, que és que jo en el moment no caic amb aquestes coses. Saps? Jo hi caic després, quan puc com reaccionar i ja pensar, mira, hagués pogut fer això. Hauria d'haver lledrat. Per exemple, si tenen un ganivet, o sigui, dir, mira, ja agafa perquè... Sí, talment. Mai sap si estan sonats o no. Ben que lledrar és una estratègia que està bé, però clar, te pot sortir malament també. A lo millor lledrar contra el ganivet. I comença per una parada de lledrar. Terians! Ojalà! 2 terians! Un tio amb un ganivet i aneu lledrant. I després comença... Hòstia, no vol sortir? Que para. No vol sortir per TikTok un tio que va anar a un bar o algo, però un bar així com a mig cutre, i Salomó també era molt cutre, que va anar encaputxat i amb un guinevet, però enorme de gros. Ai, se'n van riure. Se'n va allà, se'n va a la barra i li va dir saca tot lo que tenga, no sé què, però així molt poc imponent, i hi havia gent a la barra i l'amo, i li van dir... ¿Qué tal? Se van a riure d'ell. ¿Qué haces con esto? Jaja. O sea, ningú se va a asustar. I se'n van en plan humillant. I este tío, que me des el dinero, no sé qué. Y t'altres, ¿pero qué haces? No, i més de com, give me the money. En inglés, a veure, give me the money. I t'altres, ¿qué haces con esto? No sé què. I com no t'hi van fer ni cas. I se'n van a humillar. Se'n van a humillar. Se'n van a humillar. Sí, totalment. Clar, és que depèn de quin ladrón te pilles, igual és el seu primer dia. No imposava molt. O sigui, hi havia literalment una persona, amb un guinevet així, i una persona aferrada a ell, a la barra, segur, prenent un cafè o alguna cosa, però així, tan tranquil, diguent-li. Què haces tu? No sé, així, Ara que això de lladres, sabeu que hi ha un premi de lladre més cutre de l'any, que treuen cada any. Hòstia!
I n'hi ha molt bon d'això. Un era un que se va posar, que això és verídic, és un que se va posar una calça en el cap, no hi va bé, i se va estampar contra el vidre del banc, no sé on era. I van haver que l'ambulància. Va quedar. I venia un que també era bo, que és un tio que va entrar a robar una casa, que això passava més d'una vegada, i se va quedar dormit en el llit. De sa casa? Què dius? Però devia anar col·locat begut, això s'ha de dormir, però s'ha de dormir en el llit. I clar, van quedar la policia i ja van trobar dormit. És greu això, no? En seu de robar, corroborar un poc. Hi ha un cas, que ara no me'n recordo quin era, que van trobar qui era perquè abans de partir va matar qualcú i abans de partir va anar al banyo i va cagar i no va tirar la cadena. I té l'ADN. Sí, no, crec que era un cas d'Itàlia, que va passar a Itàlia. Pobre, devia anar fatal. Sí. Bueno, pobret. Hombre, va matar a la persona. Ah, no. Clar, va matar a una lota. Vale, només havia sentit part robo o No, va matar una lota. I després va dir, bueno, després d'aquest esforç... Sí, vaig alliberar un pot d'atenció. Claro. És verdad. Sí, no era per aquí, però, que no la gent no s'escandalitzi. No era Campanet. No era Campanet, Bueno, Campanet! Campanet jo crec que hi ha de les històries més bones, però... L'Arta. Tu en tens alguna altra? Jo en tinc una bastant grossa que me fa bastanta gràcia a mi, perquè ja és com a... Sabeu aquesta cosa que ja passa tant de temps d'algo que te desvincules, tipo, ja no soy jo. Ja no te sents representada. Exacte. I me fa bastanta gràcia perquè a més contaré aquí és com a tancar bastant de cercle perquè és una història de Erasmus. Ah, sí? Sí. És una història de Erasmus em van passar un parell també. Clar. Jo em recordo una altra teva de Erasmus que no sé si és aquesta que vas a contar. Quina és? Però una que crec que ja has contat en altres ocasions que a mi me va arribar per WhatsApp i me va fer molta gràcia. Com m'ho vas contar. Me'n compte el que vas a dir després. Ets de teatre en alemany? No. Quina? Una d'una classe. Conta primer aquesta. Jo anava a contar el pic que me vaig enamorar del meu company de pis. Ah, no era aquesta. Que romàntic. Història de moment. De fet, jo crec que Uf. aquesta història perquè és així com a de... És un poc humillant, certa part. És humillant, però és xisme. Sí. Antoni és molt xafarder. Venim en això. Molt xafarder. Venc en això, ja. És història, quan jo me vaig enamorar del meu company de pis, un alemany que tenia... T punto. Anava a la nostra edat, en T punto. Era 2 anys més gran que nosaltres, o un any o alguna cosa així, no? Tenia la nostra Ah, sí? edat. Sí, perquè jo tenia 20 anys i quan me'l van presentar ell me va dir how old are you? Ah, sí. I'm 20. I ell me va dir oh, I'm 22. I jo li vaig dir ets 2 anys més gran que jo. I em va dir no. En 2002, va. 22. 22. 20 també. També, Claro. també, ostres. És complicat, això, però. Ojo, I doncs Va, no. la nostra primera interacció. Jo el vaig veure i jo soc un pot d'ojo alegre i a mi jo vaig dir, m'he enamorat. En moment ja va dir, Este me gusta, també. maig. Exacte, jo vaig dir, m'he enamorat. Clar, de mi eren companys de pis, mos veiem molt, sopàvem junts. Era Donava com per història. Sí, donava per història. A mi, jo per jo era la meva història com ideal, perquè era com, saps? Bueno, total. Jo m'haig enamorat fortament d'aquesta persona. Jo sentia que era correspondidor. I des nostre voltant com que la gent m'ho deia en plan, sí, ha de ser, per comportaments seus també. Nosaltres no érem, no? No, però jo les coses que vos contava, me deia, bueno, sí. Sí. Total, a mi m'anava rient com a pues cantons de sa casa, qualcun pi me va guinyar qual cojito, i hi va arribar el dia que ell me va convidar al seu cumple. I van anar totes. I van anar totes. El seu cumple. El seu cumple van anar totes, era un 20 de gener, més o manco. A més, me'n record que el mateix dia que va ser el cumple varen gravar un episodi del podcast. Per això dic que és com a guapo contar això aquí ara. Perquè, res, va ser tot el mateix dia. Total, vàrem anar a aquest aniversari i jo ja estava en plan, li hem de dir alguna cosa d'aquesta. Pobret, l'aniversari pot ser... Li hem de dir alguna cosa d'aquesta lot i, clar, hi havia influència de que, clar, jo hi havia anat amb les meves amigues, estàvem en Ninecita, Nei Punto, i Naina i jo. La Francina no existia encara. La Francina encara no existia a les nostres vides, malauradament. Claro. Sabes que érem un poc més tristes en aquell moment. Però això, i ja va avançar el vespre, que sí, una cerveseta per aquí, una cerveseta per allà, i xerrant amb Ninecita, a nosaltres ens va aparèixer molt bona idea, que era el millor moment per jo dir-li que a mi m'agradava. I va ser molt humillant perquè, clar, vàrem anar a xerrar de fora i jo li vaig dir que m'agradava i ell me va dir que era molt... Crec recordar que la frase va ser I don't know if I'm saying this because I'm drunk, but... Però I think
I like you. Perquè era com amortiguar la caiguda abans de que fos com a, saps? Pues que no sàpiga en anglès, Va, te va dir. no sé si estic dient això perquè estic gata. No sé perquè vaig gata, perquè... No, na Neus. Jo vaig dir li va això. dir això. Ah, vai, de Neus, tu? Sí. Va, m'he de declaració, també. I aquesta va ser la meva declaració. Està bé, molt guapa. I és preciosa, ja ho sé. I aquesta lot... És com jo li fa ressunta. Bueno, Sí, va però- gata, però... però bueno, sí, però no, està. no, si diu que no, però anava gata. Exacte. Jo, dins el meu cap, aquesta era sí, la bueno, millor idea. Claro. Sí. Clar, què va passar? Que va ser un moment molt accidentat, perquè just era com que on havíem d'anar, Sí. i li va sonar l'alarma del mòbil de que venia el taxi, just els seus amics van sortir, perquè a tot esto nosaltres eren companys de pis, i jo vaig dir, bueno, si surt bé la declaració, m'ho anant plegats a casa, el maco me dirà algo. Total, just aquell vespre dormien dos amics seus a casa seu, o sigui, a casa nostra, o sigui que ja la conversa no anava a sortir, i en aquell moment en què jo me vaig declarar, me vaig deixar ja, Obrint canal. pots fer jo el que vulguis, ell me va dir que era molt cute, i bueno, vam anar. Després, I perquè ja ho està. va estar com a molt atropellat. Dos palmadites a l'espalda. No, que no li vaig deixar xerrar, No, perquè va dir molt cute, què vol dir? que és molt mona. Ah, Que és molt mona i jo no li vaig deixar acabar de Ah, xerrar. que mona. Ella anava a seguir dient coses. Jo no me'n recordo Ah. molt bé de la situació perquè és això que deien que el meu cervell ho va borrar molt, però jo no Ah. li vaig deixar acabar de xerrar. Va ser molt humillant. I jo vaig estar molt de temps com que somiava amb aquesta situació. Però clar, després ja no Ara va, ja me l'ha sudat. ell no va tornar a I dir després com res. se va Sí, no, obrir? després me seguia guinyant els ulls per les habitacions i tal, però no, en plan, no va arribar a passar res mai més. I després, voleu saber com va acabar aquesta història? Ja que hi som. Me va dir un dia, m'ha enviat un missatge que me diria, ja t'escriuré perquè vull quedar amb tu. I no me va arribar a escriure mai més. Bueno, a lo millor, no te va dir quan, a lo millor Clar, encara... igual de sobte rep un missatge. Claro, a lo millor cal que diguis res Bueno, aquí... pues No, això és situació que, si poguéssim, Però, borraria del si meu vol cap. venir a Mallorca, però no el Eh! podem dir, el nen que ja molt basta. No, no importa, no Perquè importa. jo no me'l sent importa. aquesta, que fan molts Sí. catalans també en aquesta... Ets a Mallorca ja. Ah, Mallorca, no sé què, tal. Sí. I venen aquí, estan 2 setmanes, perquè me cago el nen que Sí. se'n va seva. Sí. Ja molt basten. Molt bé, molt bé. Pues gran història, ara. És una gran Sí, història. sí, Tu quina eres? Que, No, pensava que anava a jo un contar? dia que jo me vaig despertar tan tranquil·lament i havia rebut no sé quant d'àudios teus explicant-me que havies anat 2 hores abans a una classe que no tocava Sí. i que te vas seure ja a escoltar coses randoms bé. que no entenies i que no sé de No què eren, sabia de algo què anava. raro. Era d'enginyeria o I algo. I no, després no d'un- vaig sospitar. Claro, era algo random. Però tu vas estudiar publicitat de periodisme i tal i te surten... Amb mecanismes d'una màquina. Exacte, te No, surten claro, una i màquina. a part que Sumes, jo no era tampoc. No, Jo però no hi era. havia una companya que sí que compartia, tal... I te van buar. Me va embuar, jo la vaig veure ella, mai va seure de vora ella i me va embuar. I ella després me va confessar que li pareixia raro que jo hagués anat a aquella classe, però com que allà és libre, doncs Però pots jo fer. me'n recordo de riure molt en aquell moment quan vaig rebre els teus àudios de... Clar, jo, perquè després teníem l'assignatura que sí que era la que havíem d'anar, com en 2 hores després, i jo me vaig despertar per anar en aquelles i me vaig despertar amb tots els teus àudios de tu riguent, contant-me tot això, no sé Sí. què... És que a mi serà m'ho van passar moltes d'aquestes. És que era com a cada dia passava una aventura. Sí, sempre passava alguna cosa. Però bueno, ara han sortit històries que no van sortir en el seu moment. Sí, això, una cosa que ho passava molt jo quan estudiant a fora, que era que... Bé, també, clar, jo vaig fer com a anys soltos, jo estudiava aquí, vaig fer un Seneca, vaig fer... Sí. Com que potser després no passa perquè agafen més rutina si estàs molt temps en un lloc, crec jo. Però el primer, un any un lloc, sempre com que te passen moltes coses. Perquè tot és nou O sigui, i tot com és que nou. tot... Sí, No, jo tot crec que és- el teu gent cervell nova. funciona diferent, té algo ja que te fa estar loca. Sí que és veritat que després, quan arriba molt de pit en gent, tant que vaig compartir classe a Barcelona com a abans, sí que després arribes 2 anys més tard, per l'hora tal, i ja que s'ha perdut un poc aquesta això, no? Està en rutina, saps? Viven en un pis, amb els col·legues de la universitat, però ja no és el mateix, saps? Ja s'ha perdut un poc. Sí, Tots nosaltres, són com que només etapes, hem aquesta estat vida. un any, Tots són tampoc... etapes, Sí, ho hem experimentat un any i va ser Però així, perfecte. Ja Jo, és perfecte. jo crec que és perfecte, així, perquè si no estàs un grapat d'anys, jo comentava amb gent que s'ha anat a pitjor i tal, em diuen, serà els quals ja no és el mateix, serà Clar. si els primers, segons, saps? Claro. I de, Pues i de, nada, jo crec que amb això ja ho tenim, no? O què? Sí, podem fer ja joquet final
faràs al O no final... tenim temps de fer joc, és molt tard ja. Sí, jo crec que sí. No, temps en tenim, però has preparat alguna al final? No, però ho cercam un moment. Vale. Total, hem preparat un joc amb moltíssima preparació que és... que jo crec que també a en Antoni li va molt aquest rotllo, que és esbrinar amem si la foto de les persones que estan veient són parella o estan sordint. O sigui, són parella o són germans. Exacte. Són parella o són germans? Parella o Exacte. germans. Perquè hi ha Siblings or moltes dating. parelles que s'assemblen massa perillosament. Per tant, és un joc bastant poc podcastero, però... No, perquè tu ara me faràs una captura de totes Correcte. i jo les aniré introduint. I jo, molt bé. Primera foto, si no vols, les podem descriure un poc. Ara surten dues atlotes, ¿vale? No, jo Morenes, faig la foto posam la foto. Mirau el i podcast mireu-ho, en primer. Ja, sí. sí. Va. Aquestes primeres, Són dues al·lotes. Què opines, amem? jo crec que s'assemblen molt, però no tenen les mateixes faccions. Les dents és una cosa que sol delatar bastant a les germanes. La rialla és similar, eh? Sí. Pot dir ser germana. Els nassos els tenen iguals. Jo diria Germanes, germanes. jo també. Jo dic parella, Ah. perquè les dents són molt diferents. Són parella! Dating. Següent. Tenim una parella de... Dos rossets. Dos rossets. Jo crec que aquests Per rotllo, són germans. Sí, per rotllo Sí, també. eh? Perquè tenen el mateix vibra, Sí. mateix... què se diu això? La mateixa eh, colorimetria. Pensava que era aura. Aura, també un Els poc. germans, l'altre i l'altre no s'apareixen tant, per tema genètic, òbvi, però tenen com algo que és mal de descriure, que és com... La vibra. Sí, la vibra, és com algo mal de dir. Sí, La fisonomia, germans. algo. I ara algo. dit això me la cagarem, però... Ara aquests, jo crec que són Germans. germans. Són parella! Són dating! Bueno, i hi ha una cosa, i si són germans i també surten com? Aquí Bueno, hi ha... claro, també. Sí. Aquí el joc s'ha pres. Tio, però és vera que Ja pot ser incesto. aquests dos Tens coses. s'apareixen molt. És vera que hi ha parelles que s'apareixen molt, eh? Vinga, anem al següent. Aquest per exemple el motrenado. Ara, Que sí que per exemple el motrenado ve d'en fora igual un poc Amb més. Bad Bunny, un poc, una mescla. Aquests dos... Aquesta lota pareix mallorquina. ara jo diria però... Claro, ara però serà seran l'altre. germans, claro. Jo diria per aquests. Claro, aquest dona vibe de parella, però una seran me'n fa germans. costa. No, és que de més se posa lots. Però seran germans. Tu no te fas una No, una però- foto així amb el teu germà. Si ell fos parella, no l'estaria com agafant de la cintureta o Sí, alguna això és vera. És vera que té ses mans dins les butxaques. Ell no li està tornant cap tipus de res. No hi se m'ha per aquí res. Si són parella, ell no no està sé. enamorat. Ja ho han deixat. Sí, blongs! Sí, blongs! Són germans. Són Això germans. fan per emboar, fan per emboar. Hombre, Sí. claro, d'això va el joc. Aquests són dating, clarament. Sí. Aquests volen fer el lío, que Volen són fer el lío, germans i però són això. dating. Són dating, dating, 100%. claríssim. El pasa. Sí. Vamos. Ja anam... Una de quatre. Sí. Aquests són dating, també. Aquests... És dating de parella túrbia, un poc. Sí, però són raros, han de ser dating, no sé. Hòstia, Tipo, se barra, eh? Aquestes parelles, aquestes d'opus, saps? Sí, són Sí, a veure raros. que són un pot de l'opus. Segur que tindran 8 fills. Són dating. El mem? Dating. Sí, ja està, ho tenim, eh? La darrera? I aquests són siblings. Sí, Sí, jo crec que siblings. també, perquè ell, mira, ell tampoc no l'està Però tocant sibling ell. vol dir brother. Sí, Germans. són germans. I qui ho diu sibling? No ho havia sentit Perquè mai. són germans que no són dos brothers ni dues va, sisters, són va. mesclats. Com Ah, en va. general germà. Va. Jo crec que són germans. Jo també ho Siblings, crec. Perquè estan com en plan amistoso. Sí. Aquí no hi ha amor. I ell no el toca una altra vegada. Però perquè ell pareix que s'està fent un piti o alguna no? Ah, no. No. Bueno. Siblings. Són parella! Com enganen molt. Enganen molt. Espero que de vosaltres també estigueu jugant. Vinga, faim el darrer. Vinga, va. Aquest darrer jo crec Aquest ha que de ser aquests parella. són dating. Aquest No, ha de aquests ser són parella. germans. Tenen els ulls iguals, eh? Són germans, aquests jo crec que són Però germans. Ui, que el tenen els ulls nas. igual. Jo crec que s'apareixen molt, aquests. Uf, sí, eh? Sí, Jo i pot germans. ser. I els morros també, no sé, S'apareixen, jo i germans. Jo crec que ella està pinxada, però. Té Jo crec que els botox. ulls tenen També estic són dient, iguals. un joc de dir la gent que du botox. Oh, menys si diu botox o no. Jo sempre ja tens sospita que em rebessó de botox. Però el de- botox de és sa més cara. mal de... En botox és més mal d'identificar perquè només si se mou. Què te fa pensar que en rebessó d'un botox? No sé, té la cara molt fina, molt així... Massa perfecte. Algo s'ha operat, en Jo crec que s'ha posat pòmuls. Bueno, què dèiem? Jo crec que dating. Siblings. Jo que he dit dating també, però... Tenen els ulls iguals, però me fa... S'apareixen. I sa boca un poc també igual, eh? Sí, l'estructura del cap... Poden ser germans, eh? S'apareixen. No ho Vinga, sé. 1, 2 i 3. Dating!
A la No en dono ni merda! mitja. No en dono ni no. mitja. Som lamentables en aquest joc, però tot i així crec que he guanyat jo. Vale, m'ha pareix bé. Aquí venen els teus convidats, els humilles. Aquí, bueno. Vale, Això és. dues darreres coses i ja acabam. Primer has de deixar una pregunta, segon, una cançó. La meva pregunta és, i és una pregunta bastant compromesa i molt de pitja gent, o no se'n recordarà o li costarà dir la veritat. Per Vale. endavant. Que és el somni més incòmode d'explicar que tingui. Oh. Somni de El somni, dormint. Dormint, jo somnia Vale. coses surrealistes, que capit. Jo també. El somni molt pitjor són Vale, molt surrealistes. perfecte. Jo que dius, que és ridícul, la cosa més grotesca que has somiat. Vale. I això és més. Jo l'altre dia em vaig somiar en neus, Sí. coses rares. Ara ja ni me'n record. Jo tampoc me'n record massa, però tenim un àudio perfecte. Que li vaig contar tot quan me En vaig... detalls. Sí, quan me'n recordava tot li vaig contar tot en neus. Els somnis, vos he de dir una cosa, s'han d'apuntar. Jo, Perquè és increïble el que fa el nostre cervell, eh? jo una cosa que a vegades no sé si és raro, que jo a vegades somio en gent random i no sé si avisar aquella persona l'endemà, tu he somiat. No m'ho guard, jo a mi ara no un cop heu sortit qualque somni meu. Sí. I m'ho ha sortit de forma estranya, saps? Clar. Vull dir que, Ja com me'n jo, record. passen coses rares. També a vegades potser estic de fondo, hi ha gent que està de fondo que diu, què fa aquesta persona aquí? Però surt Total. en el somni, no sap per què, saps? És delicat, a més, dir-li a gent que no tens tampoc molta Exacte, relació, que he has somiat somiat amb que- ells, perquè potser se pensen que hi ha Perquè ells protagonisten el somni, que a exacte, vegades, sí. no? A vegades el somni és Estàs allà i punts. random i en sé que ha cantat aquest, i ha dit això, i ha passat en bicicleta, i diu, per què ha passat en bicicleta? Jo què sé. Aquí no. És horrible. Ja sé que vaig somiar que tenies un acosador. Ah, veure. I que nosaltres estàvem dormint i que de fons sentíem una veu que deia Me cac. Tanta criminologia, tanta Sí, criminologia. m'està destruint el cervell un poc. És que estàs un Això Però poc... sí, és sí, de veritat, ne. Jo crec que això és un poc perillós. I el això que segon fas. somni, que te vaig contar també del mateix dia que m'ho vaig despertar i m'ho vaig tornar a dormir, era que érem a un concert i s'enfonsaven les grades i quasi moríem, però... Però nosaltres sobrevivíem. Molt Ah, puc contar, una anècdota que m'has contar. Jo quan era petit un pic, era un castell inflable que se va desinflar i va caure damunt jo. Què dius? Damunt jo. Quin agòbio! Damunt baris. De lots, es desinflat i ningú així. Però Això fa un parell d'anys hi va haver De unes nina. nines o una nina que va morir per això. No, bé, ja he granat ja, jo tampoc no era tan petit. Vale, vas Això va sobreviure. dir fa poc a poc, no va ser una cosa que diu... Bum, Ja, no va ser crític. Però sí, vaig estar no, allà por. sortint. Ai, també em va passar una, que després que ja m'era ridícul, que va ser que anava a Saqualant, i un amic meu, per fer la broma, va dir, estàs, Toni? I jo vaig dir, no, i va, i va partir. I clar, jo no m'havia assegut, i va partir la barca i jo no. I vaig entrar al túnel. Què passa? Que està fet el túnel perquè si no vas en barca, no fa menys via. No sé per què. Però de quin túnel estem xerrant? Ara m'he Tipo perdut. d'això un flotador. Un aqualant que es diu Backhaul, no sé què. Ah, sí! I jo vaig callar, m'haig arrastrar. I després hi havia una persona amb certa dimensió darrere jo, vaig dir, quan se tiri, ja l'han fet, Però ja, que no se tiren, que no se tiren. I vaig anar com a caminant així, una calor feia dins, quina calor que feia dins. A mi estava 5 minuts caminant així, ve caminant, arrastrant-me. I no hi havia aigua que t'arrastràs? No, perquè quan... Això està dissenyat per pet, supos, i com que és de barca aquest, si tu te tires fora barca, te mou No massa patines. poc. I va un tram que mai mou un pal, una cosa per l'altra m'arrastrava. Quin desastre més gros. I això no Quina angústia. I quan va sortir, la gent flipava. Va sortir gent, va ser un ermitaño. Va pegar-se un sal. Va tornar a néixer aquest dia. Normal. Jesuset. Bueno, Pues cançó? cançoneta, que te faci ganes i feim un pot de karaoke. Uf. Que ara m'on anam a sopar, tenc una gana, en lots. Guixuxi! Anem-me, per favor, cantat ja. Vale. Corazón De la quinta latindo. estació, s'ha dit. Venga. Perquè l'he comentada. Ah, ja sé quin és. Però no me sé si lletra, bé. I doncs, per això estàs al karaoke. Hoy te intento contar que todo va bien aunque no lo creas. Aunque a estas alturas el último esfuerzo no valga la pena. Hoy los buenos recuerdos se caen por las escaleras.
Bueno, ja no tenim promoció que fer, però res, que tingueu molt bona setmana. Moltes gràcies a en gran Antonio Rac per haver vengut. Gràcies. 4 vegades hi haurà una sí. cinquena. Hombre, ja lo creo. Si la gent ho demana en comentaris, Hi haurà per una exemple, cinquena vegada a la cinquena edició. ha de fer setmanita. Cinquena temporada, vull dir. No contar que todo viene aunque no te lo creas. Aunque a estas alturas un último esfuerzo no valga la pena. Bueno, no menjem molt sushi, Con los ara. buenos recuerdos. Venga, se caen por las escaleras. Y tras varios tequilas, el nubes se van, pero el sol no regresa. I ja se n'ha anat. És que no pot estar assegut. No pot estar assegut.